Els amics de l'art pessebrístic han volgut col·laborar amb la construcció d'una maqueta que ha estat l'admiració de tothom. Gràcies a la seva traça i bon gust i el temps que hi han dedicat, aquí podrem veure unes imatges que talment semblen reals. L'església de Premià es va ensorrar, o la van ensorrar, l'any 37, fins a l'alçada de 2 metres. Hi havia un senyor que sortia de casa seva quan els paletes eren a treballar, eren a dinar, i cluc, avui feia una, demà en feia una altra, i demà passat feia una altra. I aquest era en Salvador Moragues. Allà hi volien fer una plaça, però al final s'havia de pagar els treballadors, perquè una cosa va ser l'inici, la crema de l'església, la crema del Sant Crist del Fossar de les Moreres, que estava a Premià. Segons sembla, i segons va averiguar mossèn Paradeda, aquest Sant Crist era el que presidia el cementiri del Fossar de les Moreres. Aquest Sant Crist es va cremar quan la guerra. A pesar de que hi van haver unes persones d'aquí Premià, que quan la església ja anava cremant, es van atrevir a entrar, treure el Sant Crist i el desclavaven. L'estaven desclavant amb una sagristia que hi havia, l'estaven desclavant i allà el van enganxar. No els hi van fer res, només els hi van fer deixar el Sant Crist. Que havia sigut una donació del poble de Premià de Dalt a fundar. Això no és de la nostra història, de Premià de Mar, és història de Catalunya. I aquells senyors no ho van tenir en compte. I és una llàstima. Acabada la Guerra Civil, es va iniciar la reconstrucció del temple. I es va adoptar el patronat per fer-lo església. Aleshores es havia d'entrar i estava tancat. I aleshores van esbotzar el que encara avui és taquilla, una taquilla figurada que no serveix, i en Paco Céspedes, que passava per allà, un nano que jugava per allà al carrer, li van dir que entrés. Aleshores van agafar aquest nano i el van ajudar a entrar. En Paco Céspedes va entrar per la taquilla i quan va arribar a dintre es va trobar amb una metralladora. El nano es va espantar. El nano es va espantar. Això ho sé per ell, O sigui, això ho sé perquè ell mateix ho ha explicat. Aleshores va obrir la porta i van poder entrar. I aleshores van muntar un altar, diguem-ne, provisional a lo que era l'escenari i allà, aquí hi ha aquest dibuix d'en Salvador Moragues que testifica com era l'altar en aquell puesto. Una comissió, que hi havia gent del poble, el senyor rector, i van iniciar les obres que van durar anys i panys i que cada any es feia una tombola, es recollien diners. Per reconstruir. Llavors va venir que, i com la farem l'església? Com la farem per no fer un bunyol, i la van fer com era, no? Aproximadament com era. Al portal de l'església, quan van tirar l'església a terra, algú, no sé qui, es veu que se'n va preocupar i va venir la Generalitat i se'l van dur. I el van muntar en el Museu Marítim. Aleshores el Museu Marítim oferia una còpia, però la Junta va dir no, nosaltres volem el mateix i si vosaltres voleu quedeu-vos a la còpia. I es va portar cap aquí i es va muntar. Per cert que quan es va muntar hi havia dubtes de pedres on anaven i així. I com sigui que tenim aquella pel·lícula de la inauguració dels Jovellanos, i jo vaig retallar unes vistes i els vaig donar perquè poguessin veure com estava fet el portal. Les columnes que hi ha a l'altar eren a Otebo, un poble de Navarra, em sembla que és Otebo. Eren amb unes monges d'allà. I el sindicat de pagesos es va oferir, perquè llavors tenia un camió que era un fort, però com va ser l'hora d'anar a buscar les columnes, resulta que no cabia en el camió. I aleshores el sindicat de pagesos va pagar un camió que anés a buscar les columnes i que les portés. I primer hi van haver les columnes soles, no hi havia el baldaquí. Mossèn Manel Torrents va voler fer
un cancell a l'església, perquè, esclar, no n'hi havia de cancell, oi? I va voler fer un cancell, i el va encarregar en Godàs, en l'avi Godàs, i va fer un cancell que, com va venir el bisbe aquí a Premià, va dir, carai, quin cancell, el voldria per la catedral, aquest cancell, perquè verdaderament està molt ben fet. El campanar és obra d'en Bonet Garí, i és que té 33 metres d'alçada, perquè són els 33 anys de Crist. O sigui, el simbolisme d'en Gaudí, el Bonet també el recull. Tot el campanar està ple d'una sèrie de simbolismes que són molt interessants dins la iconografia religiosa. Avui dia l'hem perduda, estem en un món molt més laic, les campanes dins el simbolisme són la veu de Déu que crida el poble. Jo formava part de la comissió comarcal de la JAC al Maresme, des de Llavaneres fins a Masnou. A través de la JAC vaig conèixer molta gent i vaig fer moltes amistats. Havíem de fer un estand, havíem de muntar un estand a Mataró, i Premià, a la joventut de Premià en aquella hora, de la JAC, va muntar un estand amb tot elements de tèxtils, perquè aquí a Premià, en aquella època, totes les fàbriques tèxtils funcionaven, i n'hi havia una colla. Oi? I llavors es va fer un manifest a la Monumental, al Teatre Monumental a Mataró. Llavors, a mi em diuen de sorpresa, mentre anàvem amunt, diu, escolta'm, tu hauries de... Mataró donarà la benvinguda als de la comarca, però tu, com de comarca, hauries de dir algunes 4 paraules en públic. Molt bé. Llavors, anem cap a l'amunt, on situem, i comencen els discursos. Surt un mossèn, surt un xujols de Mataró, tothom en castellà. I a mi, tu ho fas en català o en castellà, perquè a més hi havia el doctor Modrego a dalt, a la tarima, amb militars, que a Mataró llavors encara hi havia militars, hi havia un quartel a Mataró, d'infanteria. Hi havia militars, esclar, fets de plau de la música, un moviment de joventut i tal. De fet, llavors diuen, senyor Miquel Roca, jo engego en català. Hi havia el rector de Premià allà també. A l'estrada hi havia el rector de Premià, mossèn Manel Torrents. Dos cadires més aquí del costat del bisbe Gregorio Modrego. Explico tot això perquè es vegi després un altre tema que ve en Premià. Aquí hi ha una estampa que parla d'això. Mossèn Manel ja tenia la seva idea, perquè a la tecla de Premià a dalt pagava la campana grossa, les campanes, que n'hi havia campanes al campanar. Llavors ell no se li va ocórrer altra cosa que jo vam considerar nosaltres que era amb agraïment d'haver-el fet quedar bé. L'Agustina Fontanilla i Jaume Puig apadrinaven la campana dels quarts, i la Natàlia Terri i jo apadrinàvem la campana de les hores. I està gravat a la campana, això, Està gravat a la campana. Les campanes es van fer olot, la casa Baberri les va fondre, com van pujar les campanes també va ser un aconteixement, tothom a la plaça ens ho miràvem. Hi ha una pel·lícula que en parla d'això. De la pujada de les campanes grosses. La primera vegada que la van pujar va resultar que al ternal que pujava la campana hi havia un ganxo molt gros i com van ser dalt es van trobar que no hi cabia. Aleshores la van haver de tornar a baixar i llavors posar-hi un ganxo més curt. I amb el ganxo més curt les van poder posar totes dues. La primera la van posar al dematí, que és la que dona de cara a Marc, i la que dona de cara a Mataró la van posar a la tarda. Això ho sé perquè en allà es veu el rellotge i es veu quina hora és que pugen l'una i quina hora és que pugen l'altra, no? Potser fa 8 o 10 anys que va caure un batall a la plaça que encara hi ha el senyal a terra. No sé quina festa fèiem, no me'n recordo aquest moment, però va caure un batall i tothom va quedar parat. Si agafa algú, mata. O sigui, actualment el campanar ja ha estat reformat. Aquest campanar, quasi que amb una visita turística de Premià s'ha d'explicar. S'ha d'explicar perquè és un desconegut del nostre poble.